La imatge que estan veient correspon a la formació per a adults d'Almenara i esta que veuen ara també correspon a la formació per a adults d'Almenara. Al llarg d'estos 5 lustres, quasi 5.000 persones han cursat els seus estudis al centre. Veïns i veïnes que han lluitat pels seus somnis. L'anhel de millorar la seva vida i superar-se a si mateixa es va fer confiar en esta casa, en sa casa. Tot va començar un 15 de maig de 1986. Eixe dia, la Conselleria de Cultura, Educació i Ciència aprovava, prèvia sol·licitud de l'Ajuntament d'Almenara, l'autorització per a posar en marxa el Programa Municipal d'Educació Permanent d'Adults. L'EPA, nom amb el qual tot el món la coneix, no va sorgir de forma aïllada, sinó amb la implicació de tots els agents socials d'Almenara. La formació per a adults naix a Almenara inserida en la col·lectivitat, i esta és la línia que s'ha mantingut fins a l'actualitat. En aquell moment, quan se volia estimular que la gent participara i isquera de les cases, estava el programa d'animació sociocultural que actualment en l'EPA són les universitats populars, que s'anomenen, o els tallers, i que estaven dins de l'horari reglat en aquells moments. Les primeres classes de l'EPA les recordem en unes aules prefabricades al pati del Col·legi Joan Carles I. I com recorda el primer director, no eren massa confortables. Eren unes aules que en teoria se van situar per a preescolar, però com les mares no van voler que anaren els alumnes, se van utilitzar durant 4 o 5 cursos per a l'alumnat d'EPA. Tot i que era un lloc per a impartir classe, aquestes aules no reunien els requisits òptims i, a més, el fet d'estar situades en el col·legi feia difícil la consecució d'uns dels objectius, que els adults no consideraren l'EPA com un retorn a l'escola, on molts havien fracassat i tenien una visió frustrant del seu període estudiantil. Que aquelles condicions no podem dir que eren les millors, encara que en aquell moment varen fer el seu paper per a que molta gent poguera arribar a traure's el graduat escolar, però que avui no fora necessari per a traure's el graduat de secundària sense haver de desplaçar-se del poble, la veritat és que és un orgull. Després de 6 cursos, l'any 1991, l'Ajuntament d'Almenara va aconseguir cedir per a la formació d'adults les vivendes del carrer Major, ocupades pels mestres del col·legi. A poc, els serveis municipals s'adequaven cada vivenda que s'abandonava per a ubicar les aules. Tot i que les noves dependències eren millor que les aules prefabricades i van permetre augmentar el nombre d'alumnes i activitat fins l'any 2001, les aules encara eren massa xicotetes i a voltes els alumnes havien de romandre drets. El primer curs se van apuntar hasta 60 persones. ¿De qué manera que no van poder dir això és massa gent? Entonces, se va donar de... Me recordo que estàvem en la cuina i la gent estava en les escales, perquè no entraven tots allí. El taller de cuina va ser un dels primers cursos que es van donar a aquest edifici de l'EPA i al front sempre ha estat el seu professor, Alejandro Sánchez Halcón. El cuiner, nascut a la Vall d'Uixó, té l'honor de ser un dels mestres més antics de la formació per a adults. Per això, ens relata com el centre, al llarg d'estos 25 anys, ha pogut reflectir l'evolució de la població d'una època a l'altra. Els valors canvien i la societat progressa. Això de la cuina era com això, no?, de dones. I després com ha anat evolucionant, hem arribat a algun curs, algun any, que han sigut una miqueta més del 50% d'homes que de dones. Conèixer, aprendre, estudiar i millorar. L'educació per a adults d'Almenara ha significat tot un afany de superació per a molts dels seus alumnes. Jo crec que ja que hi ha aquesta gent que se preocupa per donar una segona oportunitat, el mínim que se pot fer és aprofitar-la. El següent protagonista exemplifica perfectament el perfil d'alumne del centre. Juan Carlos Torres va entrar a estudiar a l'EPA en 1990. Li quedaven 3 assignatures per acabar l'educació general bàsica i el director del centre, Juan Pedro Navarro, li va proposar que l'acabara. Juan Carlos no sols va aprovar, sinó que a més va fer el curs sencer. I la veritat és que, degut a la perspectiva de la vida, que ja eres més major, quasi te puc dir que vaig a dependre més en aquest any que en els anteriors. I al final recordo jo que de totes les notes que tragueren jo vaig treure un notable, és a dir, que damunt estava molt content. L'objectiu de l'EPA no sols és el d'instruir els alumnes per a que aproven. Valors com la camaraderia, la solidaritat i la il·lusió per aprendre són els secrets de l'èxit del centre. Va ser una temporada molt amena, acabarem el curs molt bé, la gent en la que ens encontrarem al finalitzar el curs ens anarem d'un viatge a Segòvia i la veritat és que ho trobo com a molt positiu
i va ser una gran experiència, en la qual la finalitat era tindre el graduat escolar que ens feia falta i ho vam lograr. I com Juan Carlos, moltes persones més. En eixa època de l'antiga EPA es va donar un cas molt particular, el de Teresa Brosel. Esta dona d'Almenara treballava en el sector administratiu. Als 40 anys, la nostra protagonista tenia moltes inquietuds i ganes d'estudiar una carrera. Es resistia a pensar que anava a acabar així. I al estar en casa, pues, això que te planteges, i això té que ser la meva vida ja, hasta que me jubile o hasta que me faig vella, en casa. I vaig dir, jo pense que això no és el camí que vols per tu. Teresa va lluitar pel seu somni i ho va aconseguir. Ho va fer gràcies a la seva il·lusió i constància, però també gràcies al centre i als seus professionals que van estar recolzant-la en tot moment. Dona compte tu, que te pillen 40 o 40 i algo d'anys, els anys que fa que no has estudiat, si no tens un centre que te prepara i que t'orienta i que t'ajuda, pues no m'havia ajudat a mi este centre, mare meua. Jo a vegades li diria a Juan Pedro, ay Juan Pedro, yo no sé si aprobaré. Ay Juan Pedro, esto a mí me viene grande, y ell me feia, sí mujer, ya verás como sí. I tant que va ser així. Teresa va aprovar l'accés a la universitat per a majors de 25 anys i més tard el destí va voler que acabara donant classe al centre. Però, a banda de donar valencià, castellà o literatura, el fet d'haver sigut alumna serveix d'espí per als seus pupils, amb els quals té un especial grau de complicitat. Teresa ha conegut totes les etapes de l'evolució de l'EPA d'Almenara, per exemple, el període 2002-2005. En eixa època, la formació es trasllada a l'antiga Càmera Agrària, la qual es va dotar d'infraestructures per a comprendre els cursos d'adults al llarg d'estos 3 cursos escolars. El temps que estiguérem en la Càmera Agrària, que eren les aules prefabricades, i això que estem parlant nosaltres així, és del costat ho estaven sentint tot. Ara, quan ho veiem en fotos o alguna cosa, dient, mare meua, això és el paraíso, això ara és el paraíso, una meravella. Però, per a que eixa meravella fora una realitat, es va d'haver de treballar dur. Transformar les antigues vivendes dels professors en el centre que és ara no es fa d'un dia per a un altre. Per això, a l'any 2000, amb Vicent Gil com a alcalde i Teresa Romero com a regidora d'Educació i Cultura, gràcies al compromís del nou equip de govern amb l'educació de qualitat, comença una nova etapa per a la formació d'adults d'Almenara. L'Ajuntament, conscient de la importància de l'educació per a adults, impulsa el projecte de creació del Centre Municipal de Formació i la construcció d'unes noves infraestructures que alberguen este creixement. Hem ficat tot el nostre empeño perquè en estos anys l'espenta, el desenvolupament, la rentabilitat educativa i en la població de totes les edats que des d'EPA s'ha donat en estos anys, per a nosaltres no té preu. Però, tot i les obres, la vida acadèmica a la formació per a adults no podia parar. Durant eixos anys d'exili, a la Càmera Agrària es va matricular Benjamín Peris, un home que abans d'entrar a l'EPA treballava en el món de la mecànica i que gràcies al centre no tornarà mai a embrutar-se de greix. Ha aconseguit 2 titulacions de grau superior, una en manteniment industrial i una en regulació i control, i el principi t'ha sigut així en l'EPA, i jo mai haurà tingut la possibilitat d'accedir als estudis perquè quan era el moment de fer-ho eren altres temps i se van viure altres coses i l'EPA per mi ha sigut una gran oportunitat. Una història paral·lela és la de l'Àlia Martínez, veïna d'Almenara que va arribar com a ama de casa i va eixir de l'EPA amb 2 títols baix del braç. Va començar com un xoc, una distracció, i ja porta molts anys treballant. Ha treballat molts anys en la plana, en rayos, i ja porta 4 anys treballant en l'Hospital General en farmàcia. En l'administratiu també ha obert una agència de viatges, que també me serveix molt per aportar la comptabilitat. En fi, que el que va ser un xoc m'ha complicat molt la vida. Ara, amb més preocupacions si cal, l'Àlia baralla la idea de seguir estudiant. Esta vegada tornarà a l'EPA per a preparar-se a oposicions. I és que la vida continua, però els records d'estos anys al Centre d'Educació per a Adults sempre estaran ahí. Pareix una muntanya quan es comences a estudiar, però després una mà deixa tota la llana tota embòlica, però trobes el cap i poquet a poquet va eixint tot i se fa de categoria, anima a la gent. Un dels motius pels quals l'Ali, que és com la coneixen al poble, està tan satisfeta de la seva estància al centre és pel bon ambient que respirava.
Amb un somriure en els llavis, recordava algunes persones que l'havien marcat en aquesta època tan important de la seva vida. Sobretot Mariate. Mariate és una canya. Mariate, jo penso que ens ensenyat un poquet a viure en aquesta manera tan heavy que té ella, i Lola també, i Juan Pedro, tots. Els recordo molt de carinyo. I és que el professorat de la formació per adults d'Almenara deixa empremta en els seus alumnes. I si no, que li ho pregunten a Natividad Sánchez. Esta joveneta d'ànima desperta no té més que paraules d'elogi per als seus mestres. El professorat que tenim, que és fabulós, fabulós, són treballadors, molt humans i sempre estan ahí. Esta dona va néixer a la platja d'Almenara ara fa 68 anys, però va descobrir els encanys del coneixement fa apenes 3 anys. 2 anys després de la gran inauguració del nou edifici. Una data històrica de l'educació per a adults d'Almenara és el 10 de desembre de 2005. Eixe dia comença una nova etapa amb un nou edifici, el Paulo Freire. Ara el centre d'EPA és tot nou. Compta amb despatxos, sales de reunió, d'exposició, 10 aules òptimes per a la docència, ascensor, escales d'emergència, a més de la biblioteca municipal i un saló d'actes al servei dels veïns i veïnes d'Almenara. L'edifici Paulo Freire, nom rebut en honor a l'important pedagog brasiler de la formació d'adults, és ara l'eix vertebrador de la cultura i l'educació d'Almenara. I ara, l'educació per a adults d'Almenara és tota una referència provincial i autonòmica. Ajuntaments més modestos, com l'Ajuntament d'Almenara, en una població més reduïda, tenen instal·lacions que no les té ni Castelló capital. El més nou, el més modern, les millors instal·lacions, i damunt té una particularitat que és òbviament molt bona per a així, però que deixa en molt mal lloc la resta, que són bàsicament de conselleria, i és que hi ha una llei que diu com han de ser els centres. Bueno, aquesta llei actualment crec que la compleix només este centre. Este professor va aterrissar a Almenara ara fa 4 anys, després d'assumir càrrecs de responsabilitat a centres com el de la Vall d'Uixó i Benicàssim. Pensa que el secret de l'èxit està en creure en una idea i ser capaç de dur-la a terme. I al capdavant està el director, Juan Pedro Navarro, qui ha treballat de valent i ha sigut capaç d'innovar, això sí, recolzat sempre per la implicació de l'Ajuntament d'Almenara. Així s'ha fet una aposta des de diferents nivells, des de l'Ajuntament sobretot, però també des del mateix centre, concretament el director. I és una persona que durant molts anys està intentant millorar, insistint i millorant davant de qui siga perquè això sigui una realitat i que millore cada dia. I jo crec que els resultats estan ahí, són ben evidents. Però no sols la voluntat política, la direcció, la infraestructura o la docència són els factors necessaris per a estar a l'avantguarda. Les relacions humanes que s'han creat en estos 1.000 metres quadrats provoquen situacions com aquestes. El fet d'acabar el curs i dir, això no se pot acabar així, hem de fer un esmorzar i anem a una caseta a fer una torrada i cada un, això, més o menys intentar aportar el que fora, però sempre algú que s'encarrega d'això, un altre d'allò, en aquest cas tenim que posava quasi tot i no res. La veritat és que va ser un any carregat d'emotivitat, carregat de bones sensacions, de bon rotllo i que fa que digues, hosti, això de l'EPA realment és una cosa molt especial. Amb el permís de la resta de protagonistes, el següent cas representa l'autèntic esperit de la formació per a adults d'Almenara. Nelly O'Farrill va vindre com a part d'un intercanvi amb un centre d'investigacions de Cuba. El destí va voler que arribara a Almenara en 2001, on es va trobar amb un problema d'integració per culpa de la llengua. Nelly va tindre que enderrocar la barrera lingüística i per això va recórrer, com no, a l'EPA d'Almenara. Ya que aquí, en este pueblo, la gente habla con naturalidad en valenciano, pues quería, es una forma de integrarme. Les paraules de Nelly són tan sinceres com sonen. La seva força de voluntat per a integrar-se i la predisposició del poble i l'EPA per a rebre-la han fet que esta dona siga ja una almenarenca més. I des de l'any 2008 és també professora del Centre d'Educació per a Persones Adultes d'Almenara.
Este centro es como, para mí, es como el corazón del pueblo, porque aquí convergen desde niñitos pequeños, adultos, jóvenes y las abuelitas que son las reinas de la escuela. Y así vas conociendo a la gente, vas conociendo a los profesores, la biblioteca también tiene mucho que ver y no ha sido nada difícil conocer, integrarme y sentirme como parte de este pueblo. Yo veo Almenara desde lejos, de la montañita, y ya siento que ya he llegado a casa. A través d'aquestes històries personals, estem narrant només una part d'estos 25 anys de la formació per a adults d'Almenara. Han sigut 25 anys d'il·lusions, de treball, d'esperança i de somnis. Que continuï sent el que és fins ara, la peça fonamental, o a mi, de les peces fonamentals en el desenvolupament cultural i educatiu del poble d'Almenara. Que sigui que sent un centre obert a tot el món, sense distinció de classes socials, obert a tot el món, i que la gent que vinga així, sobretot els més desfavorits, tinguin un referent per millorar la seva vida. La educació necessita tant de la formació tècnica, científica i professional com de somnis i utopia. Nosaltres, en el nostre centre, dins de les nostres modestes possibilitats com a administració local, ens hem posicionat en aquest sentit. Hem posicionat el nostre projecte educatiu municipal en aquest concepte. Satisfacció total i absoluta per la nostra part de com des de la direcció d'EPA i la resposta de la població en l'acollida d'esta part educativa important en el nostre municipi, de com hem projectat i progressat en aquests anys i com volem que continuï i pegant-li les aspectes que corresponga en el futur, que sempre formarà part dels nostres principals objectius. Com qualsevol societat que vol continuar progressant, Almenara seguirà comptant amb el motor que li dona la vida, un motor que defineix els valors d'un poble i que marca el seu camí. Com deia Kennedy, l'educació és la clau del futur, la clau del destí de l'home i de la seva possibilitat d'actuar en un món millor.